Bé, bon dia. Jo em dic Jordi Garcia de Health AI. La meva pregunta, jo no vinc de l'àmbit directament de la salut, desenvolupem aplicacions d'intel·ligència artificial per a la salut i la pregunta va relacionada amb això. Vostès han estat tota l'estona parlant de l'embut, del problema de que la manca de sanitaris amb més sanitaris per fer una tasca X que per què, no? Des de la intel·ligència artificial, ho dic perquè jo no soc metge, jo els coneixements de salut que he anat adquirint com a founder CTO i CISO d'ensenyar els serveis als cerebres, intel·ligència artificial per fer unes determinades prediccions mèdiques i per tant hi ha unes variables que sí que has de comptar amb uns metges, evidentment, amb uns professionals sanitaris que puguis arribar a aquestes respostes, però bé, més enllà d'això, la pregunta és la intel·ligència artificial en general solucionaria molts d'aquests problemes. Permetria reduir molta part de la càrrega del sistema sanitari amb aplicatius d'intel·ligència artificial, no només els que es poden instaurar dins dels hospitals, que s'està fent relativament bé, sinó els que puguin estar també al servei de la ciutadania per prediagnòstic o diagnòstics de cribatge. La qüestió és, realment, des de la mentalitat, i sé que poso una mica dit a la nyafra, realment el sistema sanitari vol estar preparat, perquè jo moltes vegades tinc la percepció que a mi, ara parlo a mi com a empresa, se'ns veu més com a competidor que no com a aliat del metge. Hi ha una resistència al canvi molt gran dins del professional sanitari a acceptar aquestes eines. Com veuen, per tant, per acabar, la pregunta és com veuen vostès l'aplicació d'eines d'intel·ligència artificial dins del sistema sanitari de la salut? Com una oportunitat o com una amenaça? És una oportunitat i el problema és, com bé has apuntat, és la mentalitat que moltes vegades tenim els professionals. D'aquí la importància de la transformació de la feina dels professionals. Hem de buscar col·laborativament amb tot allò que ens pugui ajudar a donar més resolució a tota la problemàtica. Jo entenc que ha de ser, és un agent més, i per això és també una part del pressupost, com us he dit, també se'n va a la introducció de la intel·ligència artificial dintre dels equips sanitaris, no només per proves, sinó per altres aspectes també molt concrets. Jo des del punt de vista de l'atenció primària, per nosaltres és una oportunitat, però també és veritat que no és una priorització. Al revés, pensem que ara el gran problema és recuperar la consulta presencial, però en condicions que aporti valor. És a dir, el temps que toqui, pel pacient que toqui i que puguis fer aquest filtratge, i perquè no és el mateix, o sigui, tenir agendes amb consultes de 10 minuts que no saps què tindràs en cada consulta, això no és eficient. No és eficient. O sigui, si hi ha consultes que les pots fer en 3 minuts, doncs dediquem-hi 3 minuts, igual hi ha d'altres que necessites mitja hora per fer-ho bé, i no 3 dies seguits 10 minuts diferents. És a dir, ara el nostre objectiu ha de ser recuperar realment el valor de la consulta presencial amb aquesta personalització, però això no vol dir, òbviament, i de fet en alguns camps ja s'està treballant, amb interpretació d'imatges i de més, i una oportunitat absoluta. Jo afegiria que a nivell hospital ja fa uns quants anys que la incorporació en algunes àrees en concret d'algun biotecnòleg en àrees en concret ajuden a la presa de decisions i amb algoritmes, els que sabeu més, segurament teniu més informació. Un element més que és elements d'ajuda a la presa de decisions mitjançant l'anàlisi de dades o la incorporació de la biotecnologia als serveis específics. I, per exemple, hi ha exemples d'algun que altre servei que ja fa anys que està treballant amb aquesta nova tecnologia. Jo crec que la pregunta que si és una amenaça o una oportunitat, jo crec que és una oportunitat. Jo crec que és una oportunitat, però pasito a pasito.